el primer fill. Ai, Déu meu, ho van celebrar, eh? M'encantaven, ballaven, menjaven, beure, però és que després van tenir la primera filla, i després el segon, i la segona, i el tercer, i la tercera, i el quart, i la quarta, ui, ui, ui. A través de contes tradicionals de la cultura gitana, els joves que participen en el Dia de la Diversitat coneixen l'origen i la història del poble gitano. En Lluís, llicenciat en Belles Arts i provinent de Jaén, els desmunta les idees preconcebudes que podrien tenir mentre els ensenya a fer les tradicionals flors de paper que durant molt de temps van sustentar moltes famílies gitanes. Distribuir les hojas alrededor del alambre para que no quede una encima de otra. Nosotros queremos mostrarles un poco a los chicos, o quizás quitarles un poco tabúes del gitano, es decir, que viva lo que es el gitano un poco de cerca. Més d'un miler d'estudiants passen aquests dies per aquests tallers que els fan reflexionar sobre els drets humans i la importància del respecte envers la diversitat. Les aparences, com deia la vostra companya, no ens ajuden a saber, a descobrir la informació real. Hem de donar temps, hem de dialogar. Sí, que no és el que semblen a vegades i el que pensem i que tenim expectatives d'algunes persones de com són, però que en realitat no és així. Hem de tractar a tothom per igual, ningú és diferent i si per molt que vingui d'un altre país, doncs no, si no a la simple vista hem de dir aquest amb cau malament. La millora és òbvia, no? Perquè la informació i el coneixement et donen llum sobre situacions que si no tinguessis aquests processos no podries desenvolupar, no? Per tant, la valoració és positiva. En aquesta peculiar biblioteca, els llibres són persones, immigrants i membres del col·lectiu gai, lesbià, transsexual i bisexual que els expliquen de primera mà la necessitat d'acceptar les diferències i alhora que cal assegurar la igualtat de tots els éssers humans. Una cosa és l'opció i altra cosa és el dret. Penso que a l'exemple de cadascú d'aquests llibres que tenim avui, pues, prenen una altra perspectiva, una perspectiva que les ajudarà segurament i esperem a ser més tolerants, de conformar una societat més afable, més acollidora de lo que ja és Barcelona. I així, mentre l'Helena els ensenya a fer paper reciclat, o aprenen com n'és d'àmplia la diversitat lingüística a Catalunya, els tòpics i els rumors es van fent mica en mica més petits.